Mauthausen, l'univers de l'horror, és l'exposició que fins al 24 d'abril ens mostra al Museu de Can Oliver la tragèdia viscuda en aquest camp de concentració nazi des de 1938 a 1945, període en què hi van morir centenars de milers de persones, una part rellevant d'elles, republicans espanyols. L'exposició, produïda per la Miquel de Mauthausen, vol donar a conèixer les vivències dels republicans espanyols al camp de concentració, en un llarg recorregut cronològic des de la Segona República fins a la deportació. Joan Francesc, director del Museu d'Història de Cerdanyola, explica que Mauthausen és el sinònim de l'extermini dels republicans espanyols. El camp de concentració, de fet, és el final d'un llarg calvari pels republicans espanyols. Mauthausen representa, diguéssim, el final d'un calvari. Perquè tingueu en compte que aquesta gent marxa a França perdent una guerra, molts d'ells s'incorporen als batallons de treball de l'exèrcit francès, són fets presoners en el context de la Segona Guerra Mundial, són portats a camps de concentració on s'acumulen, on s'agrupen els presoners de guerra de l'exèrcit francès, i d'allà són separats, considerats com a apàtrides i enviats als camps de concentració, i amb molts amb un final tràgic. Mauthausen és el sinònim de l'extermini dels republicans espanyols. Es moren milers. En el cas del veí de Cerdanyola, Amadeu Comas, ell sobreviu, però la biografia d'Amadeu Comas és un exemple paradigmàtic de la biografia dels supervivents d'aquests camps de concentració. Milers de presos van ser morts a cops, abatuts a trets, assassinats mitjançant injeccions o portats a morir per congelació. Almenys 10.200 presos del camp de concentració de Mauthausen van ser assassinats mitjançant gas letal. La majoria, però, van morir com a conseqüència de la seva explotació com a mà d'obra esclava. Joan Francesc, però, subratlla la capacitat del col·lectiu de republicans espanyols de mantenir la dignitat i no deixar-se doblegar, com demostra el fet que el 5 de maig de 1945, quan l'exèrcit dels Estats Units allibera el camp de concentració, els va rebre una pancarta feta pels republicans, censurada als llibres d'història durant dècades. L'horror del llibre concentracionari, lo injust que va ser, però la capacitat d'alguns col·lectius, entre ells molt especialment el col·lectiu de republicans espanyols deportats, de mantenir la dignitat, de mantenir la unitat, de ser ferms en les seves creences i no deixar-se doblegar. Tingueu en compte que la famosa foto de l'alliberament del camp de concentració de Mauthausen és una declaració d'intenció. Aquella pancarta de los antifascistas españoles saludan a las fuerzas aliadas, aquesta pancarta, en llibres escolars i llibres d'història d'aquest país, va ser censurada durant anys. Aquella pancarta no apareixia. Això és robar-nos. També, per vergonya del país, fins fa ben poc, l'únic monument, l'únic memorial al camp de Mauthausen pagat pels propis deportats era el dels deportats republicans espanyols. El director del Museu d'Història de Cerdanyola posa l'accent també en les lliçons que ens dona aquesta exposició, perquè la història no explica el passat, sinó el present. La història no explica el passat, la història explica el present. Mai, més ben dit, en una situació com la que estem vivint ara. Tenir aquestes coses presents ens ensenyen a entendre el present. Mauthausen, l'univers de l'horror, forma part del programa d'activitats organitzat conjuntament entre l'Ajuntament de Cerdanyola i la Miquel Mauthausen en el marc del conveni entre aquestes dues institucions. En ell participen també diverses entitats de Cerdanyola. Sinó que portar una exposició d'aquest ens ha semblat molt, molt interessant. I més ara que estem precisament treballant en tot el tema dels cerdanyolencs que han estat en els camps de concentració, no? Imagineu-vos si feia falta fer aquesta feina que hem tardat més de 70 anys en aquest poble en tenir consciència de que quatre veïns nostres van estar immersos en els camps de concentració. Que no és una exposició que sigui un bolet, sinó que aquesta exposició forma part d'una programació que s'allarga durant tot l'any i que
com acompanya aquesta exposició, com sempre que tenim exposicions i poder, unes activitats que complementen l'informació. Mauthausen, l'univers de l'horror, restarà oberta al Museu de Can Oliver fins al dia 24 d'abril.